Brindem. Brindem, però aquest no és un brindis qualsevol. Brindem per aquesta cantonada i fins i tot per aquest fanal. Pel carrer Parlament i per aquest també. Per aquest banc, per la superilla. Pels que juguen aquí. Per aquest dofí. Pels que van al mercat. Pel mercat. Per aquesta fruiteria i pel fruiter. Pels que col·leccionen cromos, còmics i joguines. Ei, i pel senyor Antonio, un doble brindis per ell. Pels veïns del barri. Pel barri. I és clar, per ells, els mestres cervesers de la fàbrica Moritz Barcelona i Barnabriu que s'han unit per crear la nova cervesa de temporada. La Sant Antoni Triple, co-creada al barri. Ah, i un brindis per aquest gosset també.